Tot el carrer ben empaperinat i uns preparatius que començaven de bon dematí per rebre les 12 a tots aquells amants de les populars festes de Pamplona. A la celebració de Sant Fermín de Palma no hi han faltat el renou del coets, un bou anomenat forastero i un mulat xupinazo. Això sí, tot en clau d'humor. Grans i petits s'han lluït les seves vestimentes blanques amb el coll vermell. Així comencen les festes de Sant Fermín a Mallorca, tot un èxit d'assistència de públic aquí al Bar Espanya. Entre els assistents, molta devoció i emoció, i és que per alguns era una manera de recordar les seves arrels i per d'altres de començar a prendre l'essència d'aquesta festa. He vengut a Sant Fermín amb la meva germana i amb la meva abuela. Sí, les petardes se la ponen a la nit i la cabeza. Amb aquest toro, el primer que farem, bueno, serà tirar dos coets, com si fos el xupinazo, i després el que farem serà fer un petit passacalles fins a la plaça Major, con el toro de fuego, que no és que tingui foc, sinó que tindrà un borratxos aquí, i, bueno, i faran aquí un poquet de xou els còmics que venen a fer-lo. Aquí en Mallorca també és Sant Fermín, Sant Fermín és universal. Si no, que soy Ana Hemingway. Y a Bush. También. Es un hombre dotado de grandes cuernos. Lo que pasa es que nadie corre delante de él, todos detrás. La banda de música de Los Estupendos Burruños era el grup que posava la millor nota musical en un ambient de festa on no hi podia faltar una correguda de bous. En aquesta ocasió, de la mà d'Estrellita d'Utrera, així com un passacarrers d'allò més animat.